Un pallasso és una persona que es dedica professionalment a fer riure els altres mitjançant les bromes i els acudits. I precisament aquesta és la feina que reclama mitjançant un anunci en un diari qualsevol. L'únic requisit és ser un pallasso vell. Amb aquest punt de partida comença l'obra de teatre en què tres vells clowns coneguts es retroben. Ho fan tot esperant entrar a l'entrevista de feina. Sense roba ampla ni de colors, com els pallassos dels circs i les festes majors, però amb roba extravagant, pantalons, camises americanes i mitjons a quadres, els clowns ens ofereixen una visió ben particular d'aquesta feina. Es presenten a la cita amb la seva gran maleta, on hi tenen entaforats el seu món, jugant amb els seus records i amb les seves il·lusions, amb la que potser és la darrera oportunitat que tenen per poder tornar a mostrar al món el seu art. Filippo, Nicolo i Pepino són tres antics pallassos que van tenir el seu moment de glòria i que ara busquen feina com a pallasso vell. La vida d'aquests tres vells amics es tornen a trobar a la recerca d'una feina. Plens de vida, de ganes de ser, recorren la seva història i les seves inquietuds actuals sense perdre mai el pallasso que porten dins. L'obra estava interpretada per Jordi Martínez, conegut actualment pel seu paper de Paco a Vendelpla, i per dos clowns reconeguts com Monty i Claret Clown.